Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres comencem amb l'espai de València Clara i Transparent amb les companyes d'ACICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Avui estem encara un poquet de ressaca i també, bueno, pues davant dels últims tres programes dedicats a les candidatures municipals i veient el resultat, candidatures municipals del Bloc de Progrés o del Botànic o del Rialto, pues estem un poquet recuperant-nos, però esta empenta que ha tingut Pedro Sánchez convocant eleccions pues fa que no podem respirar, no podem parar a respirar, sinó que endavant, perquè és molt el que s'havia aconseguit, molt el que faltava per fer, i així estem. Per tant, tornem avui en ganes de moltes coses. Ara vos contarem què anem a tractar, perquè avui tenim a tres persones convidades que, a més, són amics de la casa, d'alguna manera, que ara vos contem. I, per tant, avui fem el programa Sara García Cabrera. Hola, Sara. Hola, bon dia. Manolo Tocha i Joan Cesé al control. Muy buenas. Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià des de la distància. Avui l'ha gravat des d'Andorra. I, per tant, de tirant de veu, i jo mateix, José Ignacio Pastor. Endavant i anem al sumari. Avui tenim el xerrem amb tres persones, com ha dit José Ignacio, de la casa. Primer estarem amb Joana Jiménez García, periodista, col·laboradora d'ACICOM en València Clara i Transparent, que ha estat en 2023 tres mesos en la Índia com a cooperant i, sobretot, ens ve a contar aquesta experiència que ha tingut, la visió sobre aquest país, el més poblat de la Terra. Hola, Joana. Hola, bon dia, què tal? Bon dia, Joana, benvinguda. Moltes gràcies. Continuarem el xerrem amb Manolo Molins Casanya, soci d'ACICOM, dramaturg, que li hem convidat per a parlar especialment de la seva obra El Moviment, que ens pot ajudar a comprendre l'avanç de l'extrema dreta, sobretot entre la població més jove. Per a finalitzar, tindrem a Álvaro Álvarez Rodrigo, soci d'ACICOM i autor del llibre Fissures en el firmamento, que serà presentat aquesta vesprada en la sala d'actes des del Centre Cultura Contemporània Octubre, amb projeccions incloses, i que ara ens va fer un avanç d'aquesta presentació que tenim per la vesprada. Molt bé. Continuem amb la píndola pel valencià, com ja és habitual, realitzada per Francesc Fenollosa, i, per últim, l'agenda d'ACICOM. Així que anem amb el xerrem. València, clara i transparent. Bueno, tenim així a Joana. Joana, benvinguda després d'un periplo d'un lloc tan lluny i algunes activitats intenses al País Valencià, no? Sí. Sabeu que Joana García Cabrera, Jiménez García... García Cabrera soy yo. Sí, moltes gràcies, de García. Bueno, pues Joana és periodista, va ser, és cofundadora de l'agència El Meu Màrqueting Digital, és redactora també del Salto, de diari... Ha treballat encarregada de projectes estratègics municipals i europeus, ha estat de responsable de comunicació en una consultoria política i s'ha especialitzat en una redacció de peces periodístiques de distints tipus i col·labora en distints mitjans. Ha sigut membre del nostre equip de València Clara i Transparent en l'últim trimestre del 2022, fins que va marxar a la Índia com a cooperant, que ara ens contarà la seva experiència com a periodista i com a cooperant. I dir-vos que, bueno, ha sigut més coneguda, va faltar alguna de les sessions de l'anterior temporada. Li ficarem falta. Perquè va ser detinguda com a periodista per cobrir una acció de l'emergència climàtica, que recordareu del Museu del Prado, que també després te preguntaré en quina situació estàs d'aquest tema, no? Perquè periodisme d'acció, periodisme ciutadà, és important i que no tinga, no se puga callar, no? Perquè dona una visió diferent. Bé, doncs pues, avui volem que ens expliques la teua experiència humana i professional a l'Índia. Com ha sigut? O sea, què impacte? Perquè, clar, ese país tan lluny d'ací i tan contrastable, el país més poblat de tot el món, de tota la Terra, pues, contamos esa experiència. I també, primer,
com va decidir, no? Emprendre aquesta aventura. Sí, sí, jo crec que això, bé, abans de res, m'alegre molt d'estar així altra vegada, perquè, bueno, vaig estar tota la primera temporada, però a més se veu que ha hagut una millora perquè començarem així un projecte superxicotet i tal, i ara se veu molta més professionalització, més avanços. Gràcies, gràcies. Estic molt satisfeta d'estar així. Bé, doncs, lo de l'Índia comença en realitat perquè és una beca Erasmus Plus Pràctiques que pot ser siga útil per a algú que ens està escoltant. Si eres estudiant universitari o no, per exemple, jo ho he fet com a recent titulada, és a dir, jo ja havia acabat els meus estudis de periodisme, però vaig demanar-ho mentre estava estudiant periodisme l'últim curs. Aleshores, és una beca que dona la Unió Europea per a que tu tingués experiències extracurriculars en altres països i en principi té que tindre vincle en el que tu has estudiat, no? El que passa és que aquesta organització, ja es contaré a lo llarg del xerrem, però era un poquet xunga. I també és un fenomen que pense que s'ha de parlar perquè no és aquesta organització en concret, sinó que n'hi ha una tendència a que en aquests països empobrits, no? Perquè, bueno, està el terme empobrits, està el terme en vies de desenvolupament, però, bàsicament, aquest és un país empobrit que n'hi ha organitzacions locals que s'aprofiten d'aquest tipus d'estudiants que venen de fora i que venen en beques o el que siga per a traure fons per a una organització que, bueno, l'ètica i el treball que fan és... Se podria discutir, sí. Aleshores, sí, això, jo me'n vaig allà en una beca europea. Què has estat, tres mesos? Està tres mesos, que a més la gent me diu, però per què la Índia? Perquè a més fins la gent d'allí se sorprenia de, però per què has escollit la Índia? I és gràcies perquè jo volia un país on fera calor i parlar en anglès. I a part d'això, perquè la Índia pensa que és un país que al fi i al cap és un país empobrit, en realitat és un país molt ric, el que passa és que la deixadesa política i la corrupció no fan que aquests diners se repartissin de manera equitativa, però és un país prou ric per a, en comparació a tres països empobrits, no? No vull dir que siga tan ric com Alemanya, per exemple, no? Però sí, que és un país que el PIB està el 6, mentre que en Espanya estem en el lloc 14. Vull dir, el PIB és més alt que en Espanya, però la diferència de classe que tu veus en aquest país és abrumadora, o sigui, és com... Tu així, si eres classe baixa, tens un mínim, una dignitat humana, tens, no te mors de fam. Allí, ser pobre és no saber si vas a menjar el dia següent, vamos. En la percepció que tenim d'això antiga de les castes, continua existint? Continua. El que passa és que és una cosa molt curiosa perquè és la pròpia cultura índia la que de vegades fa que s'endarrerisga aquest avanç i aquest intent d'esborrar el que ve a ser la diferència de castes, que al fi i al cap no és més que un classisme, perquè al fi i al cap es reflexiona. I què passa? Que hi ha mesures de discriminació positiva per exemple, n'hi ha un percentatge dels llocs de l'Estat, el que ve a ser el funcionariat, etc., que està destinat a persones de la casta més baixa, que són els Dalit, però les pròpies persones en les zones rurals, com creuen en la reencarnació, què passa? Que on estava jo, que era, jo estava en Nova Delhi, aleshores la gent no tenia tant aquest pensament tan així, tan, no sé, sí, perquè, clar, culturalment arraigat. No? El tamany de la Índia és com tota Europa, no? N'hi haurà moltes realitats. Són com set vegades Espanya, o sea, no és tan gran com Europa, però és prou considerable. Que també s'ha de dir que, bueno, se considera el país més poblat del món, no se tenen exact, perquè no se fa un cens des del 2011, però per càlculs que s'han fet, se considera que el 14 d'abril, el dia de la República Espanyola, va ser el dia que la Índia va ser el país més poblat del món, malgrat que és més xicotet que Xina, que també havia sigut anteriorment, o sigui, ara està el número 2, però és més xicotet, aleshores la població, o sigui, per metre quadrat és molt més ampla. I el que es comentava és això, que la gent... com creuen la reencarnació, encara que tinga la possibilitat de millorar la seva posició econòmica i el seu benestar, moltes vegades ni tan sols ho accepten perquè diuen no, algo mal hauré fet en la vida anterior, aleshores en aquesta vida jo he de patir. Tinc que purgar, sí. I en la següent ja milloraré. Que també vos dic que això passa en les zones rurals, on jo estava la gent tenia un altre pensament.
O sigui, que riu-te tu del mar referencial que diguem així, del control que n'hi ha de desempoderament de la ciutadania. O sigui, allí és molt més clar i més dur, no? És més clar i més dur, però malgrat això tampoc m'agradaria que la gent es quedara amb aquesta idea, perquè, clar, per exemple, jo com a reportera vaig escriure un article per a El Salto Diario, que se pot llegir, se diu La revolució massiva de los agricultores indios, i així parlava que no ha plegat... degut a la precarietat periodística que n'hi ha, sobretot des de la crisi del 2008, que es va retallar sobretot en reporterisme internacional, etc. Aleshores, ara les notícies que ens arriben internacionals és per agències de comunicació que fan com un prototip estàndard de esta és la notícia, i aleshores és una còpia en tots els mitjans de comunicació. Wow. Aleshores, no va arribar aquesta informació, però en el 2020-2021 va haver les manifestacions més massives de la història de la humanitat, siga que estem parlant d'algo heavy, que eren, pense que 45 milions de persones, igual m'estic equivocant ara, però eren molts milions de persones, que eren sobretot agricultors, classe obrera, bueno, gent que es dedicava bàsicament a aquest sector, i que van fer una manifestació massiva perquè el govern neoliberal extremista que n'hi ha ara, que és de Narendra Modi, que és el president actual des del 2014, doncs volia fer una reforma de les... És un poc complex, però és bàsicament com és la compra i venda de, dels productes agrícoles, de les frutes, verdures, el gra, etc. I va ser massiu. I a més és que el moviment... Bueno, tot això va ser organitzat pels partits comunistes indios, que per cert, en Kerala, que és una zona de la Índia que està més al sud, jo estava al nord. És que la Índia, clar, no pots parlar de la Índia com una cosa, és tan divers. I ahí està el partit de la Índia elegit de manera democràtica, comunista, i està ahí governant. I aleshores els partits comunistes tenen molta força en la Índia, sobretot per a aquestes classes més empobrides. I tu com a periodista, com ho has tingut per accedir a fons, fer el treball de recerca i tot? Ha sigut senzill? Has tingut traves? Conta'ns un poquet. Doncs clar, és que jo estàs als 3 mesos, que en veritat és poc, perquè jo pensava, la gent que envien aixina, jo que sé, que també haurien mig a cobrir algun tipus d'acte, o sigui, de succés, el que siga. Jo no pense que una persona, o sigui, no sé com funcionarà, vamos, però tu no pots enviar a una persona i d'un dia per l'altre que de repent te faci una notícia en tot el context històric i tal, perquè jo vaig escriure esta notícia, pense que a principis d'abril, i jo ja duia 2 mesos, saps? Ja. Però, o sigui, el primer mes és simplement per adaptar-te, sí. Jo me recordo que parlàvem quan abans de que t'anares, i sí, sobre el xoc psicològic també, no? Com sí, va ser ese xoc? Perquè clar, és són altres paràmetres, altra cultura, altra forma d'entendre, no? Què recordes dels primers més impressions? Perquè a mi me diuen, l'olor, per exemple, és un tema, no ho sé. A mi no em va xocar tant, però perquè l'olor xoca més quan vas en estiu, perquè està ahí donant-li el sol, i com les vaques estan soltes i fan caca per totes parts, doncs li dona el sol, i això és un poc, no és el més agradable, no fa olor a roses, vamos. Però quan jo vaig anar, que no, ja me vaig encarregar jo que no farà tanta calor. O sea, en realitat era primavera, que allí ja feia igual 30 graus, però no feia, sí, és que fa prou calor, a més és una zona prou desèrtica. Parlem de Nova Delhi, perquè, clar, com he dit, és que la Índia és un país de contrast. Una xifra precisa, Nova Delhi, quants habitants ne té? Ostres, no recordo de memòria, però pot ser 40 milions. Ho puguem buscar? Bueno. És que és una barbaritat, o sigui... És que és una metròpoli, dices, que és bestial, no? Perquè... És que sols... Jo vivia a les afores de Delhi. Sí, de Delhi, exacte. I clar, sols per arribar al centre jo tardava quasi 2 hores en metro. En, o sigui, metro? Sí. O sigui, és que estem parlant de... Sara ho està mirant. A veure si l'is. Però estem parlant de molts milions. O sigui, és la ciutat més poblada... 249.900... Ui. Molta població. 29... Nueva Delhi, 29 milions. 14 millones de habitantes distribuidos en 9 distritos donde se encuentran 821 mujeres por cada 1000 hombres.
Bueno, sí, en la Wikipedia li estic 29 milions. Sabeu què passa també? Que com les institucions són tan deixades en algunes coses, estem parlant que des del 2011 no, no se fa un cens. Mare meva. Aquestes dates, tal qual m'heu ficat, sí, des clar, del 2011. Des del 2011, exacte. Aleshores, que vull dir que igual la població són més o menys milions. La qüestió és que és una burra. Vull dir, és una cosa que en totes parts n'hi ha tràfic, en totes parts n'hi ha gent... Sí, sí, és, a bueno, vegades és un poc massa. I perquè no li he contestat a Sara el que m'havia comentat i les fonts. Doncs això, clar, el primer mes... Jo és que quan arribi allí... ara, si voleu, profunditzem en això. Però jo anava a fer unes pràctiques que acaben no siguent les millors pràctiques del món. De fet, acaben siguent prou roïns, en poques paraules. Però sí, jo perquè també... Perquè tu inicialment anaves a un tema sobre dones, menstruació... Dones, menstruació, etc. Aleshores, jo també, jo soc periodista freelance, així en Espanya col·laboré amb El Salto. Aleshores, estic acostumada com a buscar-me les castanyes, no? Com se sol dir. I jo anava allí amb la intenció que ja havia parlat en alguns contactes des d'Espanya, mitjançant xarxes socials sobretot, que la veritat és que és una ferramenta extraordinària per a aquestes coses. I jo havia contactat amb moviments socials que treballen pel clima, que treballen en la lluita climàtica, en la justícia climàtica, etc. Aleshores, allí ja entré en contacte amb, per exemple, Fridays for Future. Allí no està Extinction Rebellion, perquè Extinction Rebellion és un moviment de gent blanca en més drets, o sigui, bàsicament, perquè clar, jo diria, per aquestes accions, és que per exemple en la Índia, tu així eres innocent hasta que se mostre lo contrari, en la Índia eres culpable hasta que se mostre lo contrari. O sigui, lo que regeix el dret bàsic ja és diferent. Aleshores, no... certes accions, que pot ser accions més directes, allí no es poden arriscar a fer-les perquè... les repercussions són molt, molt, molt més grans, no? Inclús pot ser que te neguen els visats, no pots eixir del país, n'hi ha molta gent que vol estudiar fora, en màsters, etc. No? Aleshores, bueno, jo em poso en contacte en aquestes organitzacions i sobretot és a través d'ells que m'anaven, vaig conèixer més periodistes, ja vaig anar a manifestacions d'allí, per exemple, va haver una huelga global del clima, en el mes de març vaig anar allà a cobrir-la, vaig conèixer més periodistes, em van donar més contactes i així és com se va fer, no? Jo penso que el periodisme, la veritat és que eixint al carrer és com se fan aquests contactes. I sí. quina visió, què mos contes dels mitjans de comunicació indis? Pues perquè, com els espanyols. malament, sí. No, és que vull dir, pot ser la gent que s'enga Radio Clara sí que ho sabrà, no? Però és que al fill i al cap, en Espanya està Grupo Planeta, Mediaset i com seria l'altre? Bueno, no me deixarà. Prisa, i el Grupo Prisa. I en aquests tres grups se controlen tots els mitjans de comunicació, menys estem parlant del Salto, Contexto i Acció, Infolibre, etc. No? El diario.es, que també, bueno, el diario està més mainstream, però també funciona per subscripcions. Tu has de mirar si funciona per subscripcions per saber si te pots fiar. Majoritàriament estem parlant. Aleshores, en la Índia, més de lo mismo. Vull dir, mitjans grans, controlats... bueno, és que em parlaven sobretot en els moviments socials que jo vaig anar coneguent allí, dient que era molt estrany que un mitjà mainstream gran cobrira una protesta ecològica, parlara d'algo que no siguera el discurs oficial del govern. O sigui, n'hi havia alguns, però clarament costaven de trobar perquè no soc local d'allí. Això és en el temps integrant. En el no? temps, clar, preguntant a periodistes, perquè clar, jo en les manifestacions sí que coneixia periodistes que potser estar més involucrats en moviments socials i en bueno, ser la veu del poble i ser la veu de les demandes de la població, que al final és el que hauria de ser el periodisme, i no fer publicitat de les grans companyies, grans empreses, o inclús de la versió del govern. I que està molt bé que tu digues la versió del govern, però contrasta-la, no? Perquè... lo més probable és que no estiga dient mitges veritats o que fins i tot no estiga siguent sincer, no? I què més temes tan sorprès? No de sé... el xoc i això, no? De, o sea, quan t'arriba, per exemple, a mi m'ha sorprendre, o sea, una part bona de la Índia és que, i això passa en la majoria de països empobrits,
I és el tema de que la gent és molt entregada, en tu és molt amable. A mi mai m'ha faltat de res, en seguida la gent te convidava a ta casa, que ai, pots vindre a dinar quan vulguis, te pots quedar a dormir, el que siga, no? Inclús la meva companya d'habitació, que primer era una xica italiana, però després la se'n va anar i vinga una xica d'allí, em va regalar un sari que valia un pastissal, perquè pues no sé, li vaig caure bé. Un sari és com el tratge típic d'allí, tal. Que guai. Sí, sí, no. O sigui, la gent super simpàtica. Podria haver vingut avui vestida del sari. He dut els pantalons de la Índia, ah, lo que passa que no es veuran. I els pendents també. I els arracades també són molt xulis. En càmera després s'està veig. En càmera es veurà. Molt bé. Tenia, perdona, tenia una crida de un missatge de Manolo Molins que se retrasava, però que està a punt, que està en el taxi. Jo dic, ah, pues aprofitem i tenim més temps per xerrar amb tu, perquè teníem ja que estàvem acabant, no? Bueno, pues què aconsellaries tu per a la visió de la Índia? És a dir, aquesta visió que tenim d'un país tan llunyà, que quasi és, com diria, els elefants, però després està Bollywood, que després està el gran desenvolupament tecnològic que ne tenen. Totalment. Molta gent que treballa en call centers per a tot el món des de la Índia, perquè els sous, m'imagino que no sé si té xifres o sí, comparatives sí. De l'economia, com de subsistència allí. En fi, què mos dius d'això? Perquè, clar, és una imatge que tenim molt complicada, no? O la part de hippie d'anar-se'n allí a Samarcanda o anar-se'n no sé què, no? A Riziqués, tot això, sí. No, la típica frase de ves a la Índia que te va a canviar la vida o no sé què, així no. Te la canvia, bueno. Però no té per què serà bé. Jo he estat també físicament molt malalta perquè el menjar d'allí és com super diferent i tal. Però bueno, bé, o sea, no va passar res greu ni res, però clar, és que la Índia és que és tan gran, és que depèn d'on vagis i també n'hi ha una diferència molt més gran que si així vas de Castelló a València, vull dir, vale, són dues ciutats molt diferents, costums diferents, però bueno, més o menys, però sí, és que la Índia, és que tu vas d'un lloc que té el mateix tramo que Castelló a València i te trobes cultura diferent, vestimenta diferent, o sigui, més o menys la mateixa arrel, en realitat la cultura més o menys la comparteixen tots, però sí que és de veres que és un país de molt de contrast, no? I bueno, què aconsellaria jo? A veure, bueno, la Índia, ja dic, has d'anar mentalitzat de que és completament diferent. O sigui, però és que és en tot, perquè quan jo vaig arribar, per exemple, inclús per a entendre a on he jo d'anar a comprar, perquè la distribució dels carrers era diferent, la manera de comprar era diferent. O sigui, per exemple, així en un carrer tens un supermercat o el que siga. Allí era com que n'hi havia un mercat segons el sector on vivies, si és que ahir li dien sector. Però sí, segons el barri n'hi havia un mercat, però igual vas a un mercat pensant que pots comprar allí, però allí no n'hi ha menjar ni n'hi ha roba, i dius, ostres, tal. I a més, és tot molt de... O sigui, en el mal sentit de la paraula, però és anarquia pura i dura en el sentit de que tu agarres, te dona la gana construir una casa així, pues, pels teus tal, que ho construïsses ahí. I no n'hi ha com una regulació, sobretot no tant per a les cases, perquè això més depèn de la zona i tal, però sobretot per als comercis. És que qualsevol se planta i una parada com que no necessita, saps, com cap no, permís de res. Així sempre ha sorprès el sistema d'autoregulació del trànsit, per exemple. No sé si és... O sigui, ese moviment permanent... No segueix ninguna norma de trànsit, ninguna. A més, com no gasten ni intermitent ni res, tot el rato tenen que estar pitant el claxon, que jo de veres pense que he estat 3 mesos en alguna part del cervell inflamada, perquè jo n'hi havia un moment, és que no podia ni escriure ni llegir, me costava molt perquè tot el rato era com sentint sorolls. I per com, les nits també. Per les nits, jo tinc que dormir en tapons totes les nits. I mira que jo, sí, i jo no estava davant d'una avinguda gran, jo estava en un carrer però normal que no passen massa cotxes, però és que cada vegada que passa un cotxe pitava, que no n'hi havia necessitat, és que hi ha un acte reflexe, no sé, i si no era això, eren les vaques, que claro, se posaven a... Què és el que fan les vaques? Mugir, no? És que no sé com se diu en València. Si no estaven els gossos, n'hi ha jauries de gossos per totes parts, que o se peleaven o el que siga, i si no... I el parlar, l'anglès, què tal de control? La ciutat m'imagina que sí, no? Sí, la població índia té molt bon nivell d'anglès, molt, molt, molt bo, sobretot la gent de classe mitja-alta, mitja,
o molt rics, no? La gent de classe baixa que no té accés a l'educació no entendran. Però fins i tot quan tu tenen a un suburbio, que eren escoles molt cutres i tal, l'anglès era obligatori i feien diverses assignatures en anglès, però no sols per la neocolonització que perdura en la Índia, que és el que tu comentaves del call centers i tal, que ara comentem, sinó també perquè la pròpia Índia té, pense que més de 200 llengües, aleshores per entendre's entre ells mateixa ja és complicat, perquè la gent del sur si emigra al nord no entén hindi perquè parla tamil, aleshores han de parlar anglès, que és com la llengua comuna entre tots, per entendre's entre ells també, però evidentment això és per la colonització que va haver dels anglesos allí, que va acabar en 1947, però que encara perdura moltíssim. I a més, tot el tema de que estava comentant José Ignacio de la mà d'obra barata és molt real, perquè per exemple jo tenia una amiga allí que estava en un call center i claro, ella resolia problemes de clients estadounidens i anglesos i cobrava pues, de l'ordre de 300 i pico euros al mes. Ostres. Clar, que allí és un sou mig. Aleshores, clar, estem parlant de que totes les empreses internacionals tenen allí una sèrie, totes no, però les grans, per exemple, HP, qualsevol empresa de cotxes, i en el tema d'enginyeria els indios van super, super avançats, n'hi ha molt bones universitats i n'hi ha moltes persones índies que aconsegueixen beques per a treballar com en empreses grans, perquè realment són molt bons en enginyeria. Tot el món que coneixies era o enginyer o metge, una de les dos. També n'hi ha molta gent que va operar-se a l'Índia dels Estats Units perquè tenen molts bons metges i és, el tractament és infinitament més barat, no? Com en Estats Units no tenen la sanitat pública. Sí, sí, sí. Bueno, pues, escolta, molt xulo, no? I has tornat amb ganes de... Tens ganes de tornar? Mantés contacte amb alguna de la gent d'allí? No, jo no tornaria i no ho recomanaria. Però bueno, 3 mesos intensos, no? Han sigut 3 mesos intensos, però és que és de veres que és un país que dona molta ràbia de vore per el que vos comentava, perquè és un país... És el país... l'altre dia ho comentava una amiga que estava allí també, italiana, i diu, és que en tota Àfrica n'hi ha 10.000 milionaris i en la Índia n'hi ha no sé quants cents. Vull dir, que és una cosa que dona ràbia de vore, perquè tu veus que n'hi ha molta gent que té molts diners i lo bé que te traten a tu com a estrangera és de veres que entre ells no són tan hospitalaris, perquè la gent rica índia, la gent pobra, jo els he vist tratar-los molt mal, inclús classe mitja, classe més baixa, perquè la diferència és abismal, no? Aleshores és un país que si tens sentit crític dona molta ràbia de vore la inacció, lo bé que podria estar i lo mal que està, perquè la gent assumia la corrupció com algo que era part del sistema, no intentant lluitar contra ella ja ni tan sols, perquè era com sí, és que som molt corruptes, però i què fem? Pues estan ells al poder, no? I a més és que seguís guanyant perquè... Des de 2014, no? Des de 2014 i supostament la Índia és... Ells se van a glòria en ells mateixa, no? Vull dir, el president Narendra Modi, que és del partit d'extrema dreta, se van a glòria dient que la Índia és la democràcia més gran del món. I aleshores és com... Val, però el més probable és que n'hi hagi molt de compra de vots, com ha passat així, de fet, en Vox. Però això igual, n'hi ha moltes similituds en Espanya també, en algunes coses. Sí, és una qüestió internacional. Sí. Pues, moltes gràcies per estar així, esperem que te reenganxes. Anem a donar pas ara a la píndola, perquè teníem anunciat a Manolo, però se ve que s'ha perdut per el camí, Manolo Molins, que també parlarà de les característiques de l'extrema dreta en els joves, que també és internacional. No? Sí. Que, pues posem la píndola... endavant. Moltes gràcies. Te pots quedar entre en vosaltres, Joana. En quede. I així sent els testimonis, que segur que són superinteressants. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. València clara i transparent. Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, companyes i companys. Avui vos parlem des d'algun lloc indeterminat dels països andorrans. En el programa d'avui volem presentar-vos diverses subseccions de l'espai Píndoles pel valencià. La primera d'elles és la que fa referència a la paraula del dia, una secció així al web de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Avui la paraula del dia és decepció i llegim
que la decepció és un sentiment que es produeix quan algú veu incomplides les expectatives que s'havia creat respecte al resultat d'un esdeveniment o també, en l'esfera personal, en relació al que s'esperava d'una altra persona. En qualsevol cas, per a poder parlar de decepció, és necessari que prèviament hi hagi hagut il·lusió. Són desitjos intensos que no sols es contraposen semànticament, sinó que l'un és causa de l'altre. També ens aporta informació sobre la seva etimologia i ens diu que l'origen de la paraula decepció cal buscar-lo en el llatí deceptio, veu creada per derivació del verb de Xipre o de Cipre, que s'havia format per la combinació del prefix de, cap avall, i capere, captar, o més prompte, capturar, en el sentit que li atribuïm en l'actualitat. I és que este mot s'usava originàriament amb el significat d'enganyar. S'al·ludia sobretot als paranys que paraven els caçadors perquè les seues preses caigueren en el clot que havien excavat. Les il·lusions són molt enganyoses. Sovint ens fan percebre el que voldríem veure i de l'autoengany s'arriba fàcilment al desengany. Per altra banda, volíem presentar-vos avui un web molt interessant des del punt de vista lingüístic. LinguaPax Internacional és una organització no governamental dedicada a la valoració i protecció de la diversitat lingüística mundial. Entre els seus valors, LinguaPax afirma que les llengües expressen el ric pluralisme cultural de l'espècie humana i que la seva preservació és una contribució fonamental a la pau i la comprensió internacional. LinguaPax afirma que totes les llengües són iguals en dignitat més enllà de les diferències entre comunitats lingüístiques en els aspectes demogràfics, polítics, econòmics i jurídics i que totes les llengües són patrimoni de la humanitat. LinguaPax afirma també que l'educació multilingüe és una opció necessària en un món afectat per processos de globalització i que afavoreix tant el desenvolupament psicològic de les persones com el progrés econòmic, social i sostenible de les comunitats. Un altre dia tornarem a entrar així en el web de LinguaPax per comentar-vos els objectius que té esta organització no governamental d'àmbit internacional. Finalment, volíem comentar-vos que encara està en ple funcionament el festival Tirant Avant Bon Dia Alumnat Audiovisual amb més de 100 obres a concurs de produccions de tots els nivells educatius. Si entrem al seu canal de YouTube, Tirant Avant Bon Dia Alumnat Audiovisual, podrem veure en les seues llistes de reproducció quatre apartats fonamentals. Com molt bé sabeu, justament el premi del públic a les produccions del festival Tirant Avant es basen en la quantitat de visualitzacions que té cadascuna de les produccions a concurs. Veurem que hi ha produccions de vídeos de l'àmbit d'educació infantil, especial i primària. Algunes d'elles ja amb més de 1.000 visualitzacions fruit de la gestió que han portat a terme tant els centres educatius com la seva comunitat educativa en general, professorat, alumnat, etc., per aconseguir això al màxim de visualitzacions possibles de cadascuna de les produccions a concurs. A continuació tenim l'àmbit de l'educació secundària, els cicles formatius, batxillerat i formació de persones adultes, a més de produccions d'àmbit universitari. També amb algunes produccions que ja superen les 1.000 visualitzacions. Per altra banda, naturalment també hi ha produccions de podcast, és a dir, produccions sonores de les ràdios escolars o dels instituts del nostre àmbit educatiu d'arreu dels països andorrans i més enllà. I finalment, produccions sonores d'educació secundària, cicles formatius, batxillerat, formació de persones adultes i àmbit universitari. També amb produccions que tenen moltíssimes escoltes de les produccions que s'han presentat en esta edició 2023 del festival Tirant Avant Bon Dia Alumnat Audiovisual. I avui, justament, volíem acabar el nostre espai de píndoles pel valencià amb una cita del poeta sicilià Ignacio Butita. Diu així la cita: un popolo diventa poviro e servo quando ci arrubano a lingua adutata di patri e per suppi sempre. Que això traduït al valencià seria: un poble es torna pobre i serf quan li roben la llengua rebuda pels pares.
és perdut per sempre. És una cita d'Ignacio Butita, un poeta sicilià, en el seu llibre Lingua e Dialetto. I això és tot per aquesta setmana. Salut i resiliència per a totes i tots. Molts ànims. Píndoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Reprenem el programa. Avui ja tenim, com vos havíem anunciat, a Manolo Molins, Casalla. El tenim entre nosaltres. I hola, Manolo, què tal? Un poquet agobiat per a plegar? Sí, sobretot això, perquè estic impossible avui, no sé què estava passant. Molt bé. Bueno, pues Manolo, fem una breu presentació. És complicat resumir en poques paraules el seu currículum. Però fes la breu, eh? Bueno, pues ell, primer, tenim que destacar que és soci de SICOM des del principi. Vull dir, per això diem que avui estem entre amics i amigues, que tots col·laboradors i socis. Ell, bueno, pues és més conegut sobretot com a dramaturg, com a autor de teatre. I, bueno, pues té, veureu després en la web, posarem el seu currículum, per tant no anem a perdre temps ahí, però destacar que, bueno, pues en distints premis, el Premi Pere Capellà de Teatre, el Premi Octubre de Teatre per Poder i Santedat, els Àngels de Sodoma, té el 2018 la Generalitat Valenciana li va concedir el màxim, el Premi d'Honor de les Arts Escèniques, i dir que enguany ha tingut el Premi del Mèrit Cultural de l'Ajuntament de València 2023, per la qual cosa... Bueno, pues, jo tinc 35 premis. Anem a passar. Vale. Bé, avui Manolo sobretot ve perquè en el 2019 ell publica un llibre i a més el porten a la Societat Coral Micalet, el porta al teatre, con direcció de Joan Peris i participació de l'equip de la companyia. Una obra que se diu El Moviment. El Moviment, d'alguna manera, posa en qüestió algo que mos està passant i que, bueno, pues que té que veure avui, la píndola heu sentit que era decepció, la paraula en valencià, i algo de lo que mos ha passat sobre l'abans de l'extrema dreta i especialment com capten els joves. És realment, malauradament, rabiosament vigent. Conta-nos algo de per què t'impulsa ahir i el paper del professorat. En fi, ahir hi ha moltes coses. Mira, a veure, he de corregir-te, ho sent molt, però he de corregir alguna cosa. Val, sí. Clar. Jo no vaig publicar el llibre el 2019. El Micalet i jo col·laborem, ja hem col·laborat diverses voltes, sempre amb molt d'èxit i molt bé. I aleshores el Joan Peris me demana que fem, bueno, estem parlant i volem fer una cosa que trate el problema dels joves i la captació i tots els elements que giren al voltant de, pues això, les sectes i les màfies, etc. Bueno, a partir d'ahir comencem a treballar. Per què es diu El Moviment? Bueno, en primer lloc hi ha una cosa que és biogràfica. Tant a Ximo Solano, que era l'actor que feia el professor, com perquè jo mateixa... Perquè ho va fer molt bonic. Sí, que jo mateixa, doncs, vam estar perseguits per l'Opus Dei. O sigui, l'Opus Dei ens perseguia, volia que fórem de la... Vamos, que fórem de l'Opus Dei. Exactament. Ell va fugir de l'Opus Dei perquè va anar a un estatx. Jo vaig fugir de l'Opus Dei perquè vaig anar a confessar-me, me diuen, has d'anar a confessar-te al Sant Joan, de l'hospital, sí, on tenen ells la cosa. I allò no era una confessió, allò era un interrogatori, i jo em vaig espantar i dic, no, jo ja no torno més. Tot això eren molt jovenets, jo en aquest moment podia tindre 16-17 anys, màxim. Però com sempre ells van buscar, pues, això, gent intel·ligent, o gent el que siga, el perfil que els interessa. Que puc dir que també vas patir això quan estudiava enginyeria industrial. Veus? I hasta que vas dir... Però vas veure 2001 o Odissea en l'espai gràcies a un col·legi major de l'Opus. Home, no sé si te va compensar. A mi no m'hauria compensat. Bé, vull dir que a partir d'ahir comencem a pensar, no? Comencem a pensar i comencem a... Entonces, per què El Moviment? El moviment del títol, jo crec que és molt interessant, el títol recull precisament el moviment, The Movement, de Steve Bannon. O sigui, nosaltres vam partir de Steve Bannon, que és l'home de Trump i és l'home de la dreta en tot Europa, no? I a més, aquest moviment té també una connotació que és el movimiento nacional, franquisme pur.
I això m'ha causat diverses sorpreses, perquè dins del text hi ha diversos intertextos que en el, després, ara quan se publica el llibre, apareixen, que són, per exemple, frases de Ramiro Ledesma i frases de José Antonio, que són els fundadors del feixisme en Espanya. Ningú ho va detectar. Per tant, vol dir que estem en un món de dins dels suposats crítics, ¿vale? Que estem en un món d'ignorància, o de que ja ha passat tot i de que ja aquí no hi ha ningú problema. I quan no és veritat. Vale. Per tant, el moviment d'Steve Bannon, ara ha aparegut un llibre molt interessant, que és el Vatican Gate, d'un periodista català que està treballant molts anys a Roma i que ha tingut molta intervenció també en el Vaticà, per tant té contactes i tal, que ara precisament l'operació que estan fent a banda de tota l'extrema dreta en Europa és precisament preparar el possible la defunció del Papa Francesc, i aleshores col·locar un papa d'extrema dreta, tornar una altra vegada a un Joan, a Joan Pau II aquell, no? Bé, això va ser l'arranc de tot. Bueno, i a partir d'ahí començarem a treballar. Després s'ha dit, i bueno, jo m'enrotllo, però sí, després s'ha dit que això és la ola. No, això no té res que veure amb la ola. El que passa és que sempre estem acostumats a això, és a dir, en ser negre botifar. Sí, home, que és una escola, que és un institut, exacte, un professor... Exacte, és una escola, un institut, un professor, la lluita contra el feixisme, però no té absolutament res a veure. En primer lloc, l'experiència de la ola se basa en l'experiment de Palo Alto de l'any 67. En aquella època, l'experiment que fa el professor de Palo Alto és precisament contra la guerra de Vietnam, etc. En aquest moment la situació és absolutament distinta. Teòricament ja s'ha acabat la Guerra Freda, teòricament ara està en auge tot el tema del feminisme. Ells combaten unes realitats que són absolutament diferents. Per tant, la temàtica ja no pot ser la mateixa. En segon lloc, hi ha un tema molt interessant, i és que la pel·lícula manipula l'experiment de Palo Alto. Per què? La pel·lícula, si l'heu vist... és un professor que és un, vamos, que és un home que no s'entén en la dona, que no s'entén en ningú i que té una feina de protagonisme brutal. Vale, ell monta tot el tinglado i quan s'acaba, claro, el problema és eixe director. El professor ha sigut l'únic que és, i els xiquets queden tots alliberats de la seva, de la seva possible responsabilitat. Des del meu punt de vista, la trampa està en que el director de nivell, bueno, de la ola, el que fa és exculpar al poble alemany any de la follia la follia de Hitler. I aleshores què passa? Eixe professor d'alguna manera representa a Hitler, és a dir, això és que enganya els xiquets, enganya tot, que no té dona, que no s'aclareix a ningú, que és un frustrat, perquè en efecte Hitler ja sabem que era un frustrat, era un pintor frustrat, etc. I aquí és tot el contrari. El meu professor és un home tranquil, és un home que s'entén molt bé la dona, és un home que està vocacionalment dedicat a l'ensenyament. I per tant, ell el que planteja és un experiment a partir també d'un esquema completament distint del de la, que és a partir de la caverna de Plató. I aleshores diu, bueno, hem eixit de la caverna, no hem eixit de la caverna. I ell pensa que de la mateixa manera que ell va eixir de les garres, de les urpes d'aquella secta religiosa, que els xiquets també se plantaran. La sorpresa és que no. La sorpresa és que veu que hi ha una passivitat i que els agrada ser protagonistes. Claro, ell és molt hàbil també perquè va buscant els líders, no? I es va liderant i va creant, com diu molt bé en el pròleg de l'obra que ara es publica per Editorial Onada, el Ramon Bacardit, que és un professor i amic de Barcelona, no? Ell diu, claro, on està la clau de l'obra? La clau de l'obra està en que aquest senyor està buscant líders i els fa creure que són els grans líders. Claro, si això ho creuen de tal manera que al final no tenen possibilitat de resposta. I claro, la responsabilitat aquí ja no és només del professor, és també dels xiquets. I el mateix professor al final reconeix, o sigui, una espècie d'anagnòrisi, com en la tragèdia grega, al final ell reconeix que, bueno, que probablement s'ha equivocat. Per què? Perquè la seva experiència personal de quan ell era jovenet ja no val a aquests xiquets que tenen un altre tipus d'experiència. Per tant, ell reconeix i al final acaba, que a mi m'agrada molt, encara que, com és normal, al final el director i jo no ens vam posar massa d'acord. Tot estava com estava escrit, però al final el Joan, per això són coses normals, sí, el Joan, per raó de l'espectacle, va tirar per un camí,
que no era el final que apareix en la meva obra. De fet, alguns bueno, ja saps que tinc molt d'èxit, i alguns espectadors me diuen, és que al final pareix que sigui una altra funció. Diu, bueno, no passa res, escolta, aquestes coses passen. I quin és el teu corral? El meu final és que, clar, arriba un moment que jo només hi ha una xiqueta que és la Lúcida, ¿vale? Només hi ha una xiqueta que té unes altres plantejaments distints, que llig, per exemple, un llibre que és molt interessant, d'una italiana, com fer-se feixista sense nomenar-ho, no? I és curiós perquè vingueren amics de l'autora d'este llibre, amics italians, amics meus, el Paolo Rigobon, que treballa a la Universitat de Venècia, i alguns altres més. Vingueren a veure, els va encantar, perquè tenia aquí un congrés o no sé què, i vingueren a veure-ho. I bueno, vull dir que el final meu és diferent, perquè ara ell se n'adona que com és d'això. Ell té una conversa amb la dona. Ahí anem, a veure, com és d'això, vale, i sí, passant-lo a la realitat actual, perquè se mos acaba el temps. No, o sea, la realitat actual és la que hi ha. O sea, durant tota la funció, la realitat actual està veient-se, a partir sempre de la caverna. No, com s'acaba? Jo crec que això és un tema molt interessant, perquè al final ell ja no sap què fer. Aleshores la dona li diu, escolta, que està generant violència, que estos tios han atacat un centre de menors acompanyats, que han atacat a una parelleta d'homosexuals a la porta de l'institut. O sea, que s'està generant molta violència. Tu volies controlar-ho, però això se te'n va de les mans. I està així tot el contrari de lo que tu pensaves. Perquè això és un dels grans problemes que fem en l'ensenyament. Realment l'ensenyament respon a lo que estem... És complicat, és molt complicat. De fet, hi ha una pregunta que faig també, és com és possible que, diguem-ne, els nous líders del feixisme espanyol, Abascal, en fi, tota aquesta gent, han nascut després de la mort de Franco. Tenen 40, 40 i pocs anys. O sigui, són gent molt jove. Què ha passat aquí? Per tant, ahir hi ha un fall. Bé, com acaba la funció? Ell, aleshores, la xiqueta li diu, escolta, ha d'estar acabant l'experiment. Això no té ningú sentit. I ell diu, vale, com acaba? I l'acaba com el comença. Reuneix a tots els alumnes en el esportil, sí, on se fa l'esport, no me'n recordo com el gimnàs. El gimnàs, sí. Reuneix a tots els alumnes i comença a jugar ell a convertir-se en Chaplin. I ell s'està jugant en Chaplin, la boleta del món, i està fent el discurs de Chaplin del gran dictador, el discurs final. ¿Vale? I, clar, els xavals se queden tots absolutament sorpresos, i els diu, escolteu, que no hi ha cap moviment, que tot això ha sigut una invenció que jo he fet per a que vosaltres tal, i diu, home, ens has enganyat. Bueno, els xavals responen molt, i ell diu, vale, sí, però jo també esperava que vosaltres no fóreu tan passius. I per què heu sigut tan passius? Bueno, a partir d'ahí comença tot això, i al final l'obra acaba en que tots se converteixen en Chaplin. I al final tots els 6 alumnes més el professor van jugant en la pilota i fent Chaplin. Bueno, que és un final de comèdia, que no és exactament el final que es feia, sí que era un final quasi de tragèdia. Però bueno, el problema és això, el problema és com eduquem... I com aplicaries això a aquesta situació que ens està passant, que no sols és en Espanya, perquè clar, no, tota Europa, no. Itàlia, en fi, França con Le Pen... Com penses quina recomanació o quina reflexió podries fer? Home, ahir la recomanació i la reflexió... Bueno, jo en el croquis de l'obra dic, el professor penalista es tracta doncs d'una proposta teatral jove, crítica, divertida, que ens fa pensar. Vale, què pensem? Hem eixit de la caverna platònica per mirar el sol, o encara ens movem entre les seues ombres? El problema és això. I aleshores, com s'aplica? Home, és que al principi de tot hi ha un documental en què apareixen tots aquests personatges, i apareix també una cosa que en fi, moltes associacions catòliques han demanat que Franco sigui declarat sant. Recordeu-ho, fa 2 o 3 anys, sí. I claro, els xiquets comencen a qüestionar-se, i claro, si un sant és un element, un personatge exemplar que l'Eglésia proposa, que passa entorn, o el que diu un xavalet, bueno, aleshores que passa que tots hem de ser francos per poder ser exemplars. Bé, l'obra analitza perfectament el perquè de tots aquests moviments, la inseguretat que estan també creant, les crisis econòmiques, etcètera, etcètera, no? O sigui, jo no voldria ara entrar, però vull dir que tot això està en l'obra perfectament explicat, i per tant tot això crea una inseguretat. Després hi ha una cosa molt terrible, molt terrible, molt terrible que està passant, i és que precisament la suposada classe obrera és la que està mantenint, precisament, el que ha passat. Aquí ha passat. Ahir hi havia un article
en público, sí, on un senyor catedràtic i tal es preguntava com és possible que els jubilats que han augmentat la pensió en un 8% voten a l'extrema dreta, voten a Pascal o PP, que estan dient que s'acabe això. Sí, avui ha circulat també una qüestió que diu recomanacions per a la campanya de Pedro Sánchez, que diga, no, voteu estos que pues, van a llevar el salari mínim interprofessional, van a baixar la pensió, sí, van a... Sí, tal, sí, sí. Que... No, i jo penso que hi ha dos elements importants. El primer element és la incultura, és a dir, per això en l'obra s'insistís molt. La incultura en el sentit de dir, bueno, no saben els referents, no coneixen res, però això està passant ara, la gent no llitja. ¿Vale? Claro. Sí que estan en la pantalla ja, jo fa anys vaig fer un treball per a un xarxa, un moviment teatral de Barcelona i tal, i es plantejava el problema és de la pantalla, em van dir de tot, ara estan dient-ho tots, perquè clar, tothom se queda penjat de la pantalla, i la pantalla està el fake news, està les mentides, els insults, etc. En fi, tot això. I... Tenim que acabar, Manolo. Me pregunten algun oient si l'obra se reposa, de l'obra de teatre se reposa, i el llibre, si pots donar l'editorial, has dit per de passada, perquè se volen comprar. Sí, a veure, l'editorial és Onada Edicions, ¿vale? Que és una editorial d'ací de prop de Castelló. ¿Vale? Onada Edicions és on està el moviment. Apareix en una col·lecció de literatura més o menys juvenil. I el títol sabeu que és el moviment i autor, sí, Manuel Molins. Això està clar. Vale. Primera qüestió. Segona qüestió, a veure què m'has dit. L'obra de teatre, pregunten a algú, bueno, si sí, se reposa, sí, en algun moment. Això és curiós perquè el meu amic Patricio Rigobon, els d'Itàlia i tots aquests, m'han dit, escolta, ara hauríeu de reposar-la. Problemes que hi ha, i això, encara que me faci una miqueta llarg i que me perdoni el que me continue, és fonamental. Per què no sé si se podrà reposar. El dijous jo he quedat amb el Joan Peris, i crec que no se podrà reposar, primera, perquè són 7 actors. 7 actors és un pressupost car. Complicat. Donava peu a actors molt joves. Que, sí, que sí, sí, no, que era l'edat d'ells. Els actors, quan els vam triar, tenien l'edat dels personatges. Molt bé. Que això era ideal. Perquè tenien també aquesta cosa una miqueta naïf, també, no? I donava la sensació real de tot això. Bueno, primera qüestió. I segona qüestió és que jo no he parat de demanar a Compromís, i he de dir-ho clarament, no he parat de demanar que se declarara el Teatre de Micalet com BIC, com un bé d'interès cultural. No m'han fet ni puto cas. Han declarat el València Club de Futbol bé d'interès cultural i el Teatre de Micalet no. I tercera qüestió que ho fa més difícil encara, i és que sabem, vamos, que PP i Vox han estat en les Corts preguntant per què se donava una ajuda al Teatre Micalet. El Teatre Micalet se presenta a les ajudes quan se presenten tots. Tots, concurrència competitiva. Vale, però ells argumentaven, com sempre, que claro, és un teatre que se fa només en català, per tant és catalanista, i que està al servei de la burgesia catalana. O sea, la follia ja és increïble. És a dir, tot és la pura ignorància. I també un quart element que jo veig que influeix molt en tot el que ha passat, que també s'ha assenyalat prou, és què veu la gent de televisió. La gent se passa 3-4 hores diàries mirant la televisió, com a mínim, ¿vale? De mitjana. I què mira? Bàsicament, Telecinco, i ja saps com està Telecinco. Antena 3, i ja saps com està Antena 3. La Sexta, depende, però con el Antonio García Ferreres també saben qui és. Per tant, claro, són tot un conjunt d'elements. I a l'atracó que se peguen la gent jove que no veu la tele, sinó que veu Netflix, ve no sí, sé què, sí, o ve YouTube o TikTok, etc. Sí, tenim que acabar així, Manolo. Moltíssimes perfecte. Gràcies per vindre i, doncs ja i bueno, pues continuarem xerrant d'aquestes coses. Ara anem a donar pas a l'altre convidat, perquè avui hem tingut un poquet de canvi. Teniu que canviar-vos de lloc per sí, a deixar en imatge. Hola, adéu. Moltes gràcies, Manolo, sí. I bueno, te seguim en les coses que vas fent i de més. N'hi ha alguna pregunta? Vale. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. I transparent.
reanudem el programa i avui en el tercer convidat, també soci de SICOM, per això vos diem que tot gent de la casa, i Álvaro Álvarez Rodrigo. Hola, bon dia. Bon dia, benvingut, gràcies per vindre, i no tenim molt de temps, però anem a fer un avanç del que està esperant. Vos convidem a tots a les 18 hores al Centre de Cultura Contemporània a poder gaudir de la seva presentació del llibre i a la vegada unes projeccions d'imatges, de revistes i de clips d'això. Bueno, Álvaro és un investigador. Bueno, el currículum vos el penjarem també en el web, perquè tenim així tot el currículum. No mos dona temps, però bueno, dir-vos que és doctor en Història Contemporània, és màster o premi extraordinari. La seva investigació han anat molt al voltant de la dona actriu, i ha parlat d'algunes en concret molt interessant, com han canviat el món. Ha parlat també sobre transicions, moviments socials i democràcia en el segle XX, l'Espanya en perspectiva comparada, i dir-vos que, a més, professionalment, a banda de que és professor de la Universitat de València, ha tingut una llarga experiència també en els mitjans audiovisuals. Ha estat en Canal 9 i després ha estat fent també algunes actuacions. I a més és soci de SICOM i en algun moment ha coordinat el grup de memòria històrica, de memòria democràtica. Bueno, pues benvingut. Avui ensenye la portada del llibre, que luego vull que me la dediques, de Fissures en el Firmament. Conta'mos això de Fissures en el Firmament, sobretot el subtítol ja diu El desafío de las estrellas de cine a la ideal de feminidad del primer franquisme. Conta'mos com se t'ocorris esta història i com comences a investigar a estes magnífiques... No són les figures del Hollywood, que són les que més aplegaven, però clar, una Sara Montiel, una Amparo Ribelles o Conchita, com cadascuna des del seu punt de vista ha aportat idees trencaores i què és el que va passar. Conta-mos. Bé, realment tot això naix d'una tesi doctoral en primer lloc, en Història Contemporània. És un tema que a mi m'havia interessat. Jo com a periodista vaig treballar fonamentalment en programes culturals i en cinema, i a partir de... havia fet altres investigacions de caràcter històric, i en un moment donat vaig decidir que m'interessava aquest tema per a fer la meva tesi, i que així a Espanya els anomenats Star Studies no tenien una gran difusió, eren molt coneguts i menys encara des de la perspectiva de la història, i és on jo vaig entrar, i a partir d'així me va interessar. A mi m'interessava la història cultural, la història de gènere, el cinema, i ho va juntar tot per a poder parlar de com el que jo plantejo en el llibre i en altres qüestions és com aquestes dones, en una situació del franquisme, en concret dels anys 40-50, en què, com tots coneguem, quina és la situació de la dona, d'absoluta subordinació, relegada a la llar, la maternitat, el matrimoni, i en unes expectatives vitals que eren els que eren, una forta repressió moral, aquestes dones van suposar uns models de gènere per a la resta, que eren heterodoxes respecte a la panòplia de santes reines o d'altres models que des de la dictadura franquista se proposaven a les dones. A partir d'ahir vaig començar a veure com se projectava la imatge que aquestes dones tenien, com es construïa. No m'interessa tant el que són les biografies en si mateixa, del que realment tenen com eren aquestes vides d'aquestes dones, sinó en com se projectava la seva imatge, ja fora, per una banda, en les pel·lícules mateixa, que és probablement on més fàcilment arribava la gent, sinó també a través dels mitjans de comunicació, sobretot de les revistes cinematogràfiques, que són les que moldejaven més i se estil, no? o marcaven el seu perfil.
Amparo Ribelles, per exemple, l'has dedicat a alguna investigació també, tenia un consultori sentimental. Què passa ahí? Què passa això? Sí, és un, Amparo Ribelles és un cas molt particular. Bueno, realment totes ho són, sí. No? Ella va ser la gran estrella, sobretot dels anys 40, per tot, per èxit en pel·lícules, per seus contractes que tenia, per la projecció pública que tenia, i se li va donar l'oportunitat de tindre un consultori sentimental que en certa manera és únic a Espanya en una qüestió així. O sigui, tenint en compte que el que és l'anomenada educació sentimental de les dones, encara que ella se dirigia també a homes, però sobretot l'educació sentimental era una cosa que el règim franquista s'ho prenia molt seriosament. Bé, Elena Francis ha parlat molt d'ella, però... O d'ell. Sí, sí, vull dir que no era una qüestió menor, no? El que passa és que, per exemple, als Estats Units sí que hi havia Joan Crawford o altres que en un moment tenien consultoris molt importants. A Espanya se li dona a ella a finals dels anys 40 l'oportunitat d'escriure esta columna. El que passa és que és una, el que crida un poc l'atenció i allí planteja és ella, que era una dona un tant heterodoxa en els seus plantejaments. De fet, pues, bueno, ella va ser la que va plantar pràcticament l'altar Alfredo Mayo, que era el gran galant del moment, i després té una vida sentimental prou poc formal o prou poc exactament, i aleshores pues, crida l'atenció que siga ella justament la que dona consells, sobretot a les joves, perquè més s'escriu són quasi adolescents, el que sigues li dona a ella esta finestra en un mitjà que és primer plano, que és editat pel general del moviment de falangista, no? I el que passa és que té molt el que es li pot traure su, que és com ella el que fa és pràcticament humor, per dir d'una manera, a propòsit de coses tan serioses per a la dictadura com era, pues, això, les relacions sentimentals, el com s'havia de comportar, etcètera, etcètera. I a la pàgina web, a Fissures en el Ferran, n'hi ha algun tros o algun clip d'alguna gravació? Crec que, Fissures en el firmamento.es és una web que jo vaig construir com un repositori documental en el qual, per a que tot el que està llegint el llibre puga veure aquestes actrius, en conèixer-les, si no les coneixo, recordar-les en diversos, hi ha molts clips de pel·lícules, i també he posat pàgines de diaris o de revistes, fotografies i tal. Sí, crec recordar que també hi ha algun que altre consultori per a que es puga veure com escrivia. Realment no podem saber si era ella la que contestava o alguna de les seues assistents, però com deia, té igual, perquè lo important és que des dels seus seguidors, fora ella o no, que és possible que ho fora o que fera, o almenys el que esperava, no? I supervisara o donara el seu vistiplau, pues de cara a la galeria era ella qui ho firmava. Però era més trencaor, perquè dius utilitzava l'humor, però era més trencaor, o com, per exemple, respecte al d'Elena Francis, que era home, molt conservador. Sí, per descomptat. O perquè, sea, per clar, descomptat, la censura ahí... Claro. Sí, però com està en un punt en què juga en una certa ironia i en un punt d'humor, ella no fa en absolut i no dona consells per a res el que te pogueres esperar. O sigui, ella diu, no, el que tu has de fer, per exemple, és... no sé què, o casa-te en un, no te cases un enginyer sinó en un llanterner, que és el que realment guanya diners, o fa bromes, no te compliques la vida, fa una, a voltes sí que és de veres que quan són cartes que hi ha un moment que hi ha una persona que darrere que està patint, ella sí que té un costat d'empatitzar i de mostrar un altre vessant, no? Però que normalment és la idea que té aquesta secció és una secció quasi humorística més que una altra qüestió. I després, bueno, Sara Montiel no és la més coneguda, clar, però Conxita Montes a mi m'ha sorprès, que és una dona intel·lectual poc coneguda, defensora del feminisme d'aquest moment, clar. Què mos dius? Algun titular de Conxita Montes?
Conchita Montes ara pràcticament no es coneix, però en els anys 40 va ser una de les dones més importants. Ella està lligada a Edgar Neville. Edgar Neville és escriptor, dramaturg i un dels principals directors del cinema d'aquells anys, no? Té unes pel·lícules molt interessants. I ella, per a començar, és la parella sentimental d'aquest home, que aquest home és un home separat, pare en dos fills, en el qual pràcticament apareixen, fan una vida quasi marital, però evidentment hi ha aquesta situació, perquè clar, no se pot divorciar i no es pot casar perquè està prohibit, però aquesta situació que en un moment donat mig s'amaga, a poc s'arriba naturalitzant i al final se dona per descomptat que són parella, en la qual té també la seva gràcia de cara a com hi ha coses, actituds que se fan aixina. I ella sí, el que passa és que és una dona, ella és una burgesa, però d'una manera de liberal, que es veu un poc pues, atrapada en tota aquesta voràgine de la dictadura, i en certa manera ella sempre ha sigut una dona molt formada. Ella és estudiant de dret, aspirava a ser diplomàtica, però el franquisme va dir que no podia haver dones diplomàtiques, i el cas és que d'una forma un tant casual ella acaba protagonitzant primer una pel·lícula que roda Neville a Itàlia, i a partir d'ahí comença una carrera com a actriu, fonamentalment en pel·lícules de Neville, i ella és una dona, a diferència d'altres, és una dona molt formada, després va ser traductora, directora teatral, va escriure guions com el de Nada, l'adaptació de Nada que va fer Neville va ser el guió seu, i fins i tot ella va ser de les poques que va tindre l'oportunitat de participar en l'anomenada esta altra generació del 27, de Neville, Miura i companyia, que eren, i saben, en el 27, que més o menys còmica, irònica i tal, però que sí que vas quedar a Espanya, i ella en aquests cercles va participar. I en quant ella, aquest caràcter que tenia de dona intel·lectual i bueno, que no era gens tonta, pues creava una certa intimidació entre els periodistes, en tant que consideraven que ella pues, hi havia un tractament més especial. I ella té algunes declaracions que sonen a una certa reivindicació feminista, en el qual sobretot que diu, bueno, ja està bé de les dones preguntar-nos quin és l'animal, si l'animal nostre, la mascota preferida o quin color, i no preguntar-nos pel nostre treball, i bueno, i en certa manera, i sí que fa a voltes una sèrie de reclamacions que són dins d'aquell context d'una demanda d'un tractament igualitari respecte a l'home. Apleguem al final, estem fatal de temps. El programa d'avui ha vingut carregat. Avui ha sigut un lío perquè Manolo ha plegat tard i a més hem canviat l'ordre, però bueno, apleguem i no tenim més temps. Vos poso la imatge del llibre. És una gozada, està publicat per publicacions de la Universitat de València, i esta vesprà teniu l'oportunitat de veure imatges reals, d'inclús potser algun tall de veu d'aquest tipus, i a més, bueno, explicant Álvaro en el Saló d'Actes del Centre de Cultura Contemporània a les 6 de la vesprà, i organitzat per Asicom i dins del Cineclub i Memòria Històrica, que és un dos dels equips que tenim treballant. Moltes gràcies per vindre. A vosaltres. I mos vegem esta espra. Però escoltat, ahí estarem. Molt bé. Les organitzacions socials valencianes ens presenten... Ah, bienvenido! L'agenda d'Asicom. Anem amb l'agenda d'aquesta setmana i de la vinent. Avui mateix comencem per l'activitat del nostre convidat. A les 6 de la vesprada al Centre Octubre té lloc el col·loqui Projeccions, el desafiament de les estrelles de cinema de l'ideal de feminitat del primer franquisme. L'acte comptarà amb el seu autor, Álvaro Álvarez, periodista, historiador de la Universitat de València i autor del llibre Fissures en el firmamento, que ara se'l va dedicar a José Ignacio Pastor. Moltes gràcies. Bé, avui també se presenta un altre llibre, Les silenciades, 6 casos de repressió franquista contra la dona paterna. Serà a les 7 de la vesprada al Saló d'Actes Alfons el Magnànim del Centre de la Beneficència, i comptarà amb la presència de l'autora Gemma López, el diputat de Cultura Xavi Rius i Teresa Llopis, familiar d'una de les víctimes. Demà, dijous, ve molt carregadet. Primer de tot, al Teatre Musical del Cabanyal, a les 6 de la vesprada, serà el taller de diagnosi del barri, Fem barri, una mirada als barris en col·lectiu. Organitza l'Ajuntament de València i l'entrada és lliure.
També demà, a les 7 de la vesprà, la Real Societat Econòmica d'Amics del País, que sabeu que ha passat per el programa també, en la seva reactivació han organitzat una conferència sobre el nacimiento del ferrocarril València-Tarragona a través de la premsa, a càrrec d'Òscar Calvé Mascarell. Per tant, serà en el Conservatori de la plaça Sant Esteban. Demà dijous també serà la reunió per preparar l'acció per commemorar el primer aniversari de la massacre de Melilla. Serà a les 7 de la vesprada en la seu de la Federació Unió Africana d'Espanya, al carrer Marquès de Montorral, 65 de Torrefiel. Tinc que dir que esperem a tindre a Papa Balla, el seu president, en el proper programa, que guai, avui mos havia contestat tard i ja teníem massa gent. Per tant, el dimecres que ve, vinent, esperem tindre'l. I veure les reflexions, no?, d'aquesta jornada. Sí. Bueno, també demà, l'Intersindical de Cultura i la Colla Ecologista de la Carrasca presenten l'exposició És l'hora del tren, que té per objectiu promoure la millora de la línia tren Sat i Balcoi i que es podrà visitar com a exposició fins al 16 de juny. Serà a la seu del sindicat, al carrer Juan de Mena 18, i el acte estarà presentat per Pau Martínez Ferrer, membre de Colla Ecologista La Carrasca, i Salvem el tren Sat i Balcoi. Per a finalitzar amb les activitats de demà 1 de juny, també fins a demà dijous podeu votar els premis Tirant Avant per a produccions en diversos accents del català. Recordem que en cas d'empat també es comptabilitzaran els M'agrades. El plaç es tanca a les 11:30 de la nit. Teniu més informació en la píndola d'avui i és apassionant veure la quantitat de podcasts audiovisuals que han fet. Per altra banda, el dissabte, 3 de juny, arranca la Setmana Intercultural del barri d'Orriols amb un cercaviles intercultural que començarà a les 5 de la vesprà des del carrer Santiago Rusiñol 3. Divendres i dissabte tindrà lloc la Russafira, una fira social, artista i artesana que porta per lema La Russafa que volem. Es pot visitar els dos dies, de 12 del matí a 10 de la nit, al Parc Granero. I per finalitzar, vos anunciem que el dia 5, Dia Internacional del Medi Ambient, tenim el plaer de convidar-vos a l'estrena de la pel·lícula En defensa del Saler. Arreplega els moviments socials que dos grans fites al nostre entorn va ser El Saler per al Poble, que parla de lo que parla esta pel·lícula, i El llit del Turi és nostre, el volem ver. És una pel·lícula dirigida per José Carlos Díaz, produïda per On Air, que també, així com ha participat, ha posat en el 2018 varen espentar el guió, i per tant, dins del cicle del club, del Cineclub Acció Documental, el tindrem. Recordeu, dia 5, dimarts, a les 18 hores, a la sala d'actes del Centre d'Octubre. Esteu tots convidats i convidades. I fins així el programa d'avui. Bueno, avui ha sigut un poquet menejat, però bueno, pues així apleguem i bueno, com vegeu, la decepció la portem en la definició que ha fet avui Francesc, però continuem en ganes, que això és un no parar. Fins dimecres vinent. Salut, una abraçada. Adéu. Fins així l'espai de València Clara i Transparent que realitza les companyes d'ACICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Yeah.